parlem del mandat actual, dels 4 anys que heu viscut. Quin balanç fas d'aquests 4 anys? En relació a tot el que hem pogut treballar i visualitzar a la ciutat, el balanç és molt positiu. Molt positiu perquè amb una minoria considerable, sabeu que hem treballat amb un govern minoritari des de l'inici fins al final, hem pogut fer projectes molt importants i deixar encetats d'altres que el que fan és que el resultat que donen és aquesta transformació de la ciutat que nosaltres volíem, aquesta transformació que ara ens ofereix un centre pacificat, un centre per poder gaudir d'un passeig des de l'Ajuntament i fins al mercat o fins a l'estació de ferrocarrils o fins a la biblioteca amb un recorregut saludable, amable, sense trànsit rodat, on la prioritat són les persones i que per nosaltres era molt important perquè, a més, la dinamització del comerç local és una peça de la nostra vida com a ciutat també molt important. Podem veure unes obres del casino que per nosaltres era un repte d'inici de mandat importantíssim i que agraïm a Sant Antoni Abat la seva predisposició a fer possible que l'equipament fos un equipament municipal i per gaudir tota la ciutat. El projecte és fantàstic i aviat, en un any i mig, les obres estaran enllestides, s'han iniciat els treballs previs a la rehabilitació i la veritat és que estem molt contents. I després s'ha pogut posar al dia o caminar cap a aquest objectiu, que segurament mai és definitiu, posar al dia el manteniment de la ciutat, començar a posar-lo al dia. Ens falta fer una cosa molt important, que és aquest contracte que treballem, aquest gran contracte que permeti que es treballi tota la ciutat alhora, perquè és veritat que amb els recursos interns que tenim i amb els petits contractes que s'han pogut fer, la ciutat, el manteniment, tenim una ciutat molt gran i el manteniment mai es veu com ens agradaria. Llavors això només s'aconsegueix treballant, que puguem treballar a tota la ciutat a la vegada i ho estem fent possible. Que en un ple de 25 regidors hi hagi hagut 5 no adscrits, no sé si això és habitual o com ho valora? Ha estat un mandat a molts llocs diferent al que estàvem acostumats per situacions que s'han produït. Al final no deixen de ser qüestions que jo puc fer una valoració positiva o negativa, però que és que crec que no té sentit. Al final, un regidor, un servidor públic, un càrrec electe està per representar la ciutadania. Evidentment, en el sistema que tenim representes a la ciutadania dins d'una llista d'un partit, però després hi ha qüestions internes de partit que un alcalde, com podeu imaginar, si no és el teu partit, no pot entrar. En tot cas, el que se li demana al càrrec electe és la responsabilitat com a càrrec electe. I en aquest sentit, jo l'únic que he demanat quan ha tocat és que l'obligació de determinades qüestions s'acomplís, perquè ha hagut algun període de dificultats que algú ha tingut problemes com per assistir als plens, per exemple. A mi m'hagués encantat d'entrada treballar des d'una confiança més majoritària a la ciutadania, que espero que sigui en aquestes eleccions properes, i de manera més tranquil·la, que ningú hagués sortit per qüestions internes del seu partit, perquè al final, quan el resultat que deixen les eleccions municipals és la voluntat de la ciutadania, però després en la vida política passen coses i això és el resultat final d'aquest mandat. Doncs com una mala notícia per a la nostra ciutat. No és de rebut que continuem tenint un planejament referenciat a l'any 87. No és de rebut. I sobretot no és de rebut pel que us deia fa un moment. Som una ciutat industrial i des de la necessitat que tenim que les empreses que estan a la ciutat estiguin bé perquè a nosaltres ens aporten riquesa i només per això és una mala notícia. Era un planejament, el text refós del POUM que es volia posar en consideració del ple aquesta segona aprovació era un plantejament molt conservador de la ciutat que respecta molt contingut a nivell de població, que respecta molt espais verds i la nostra riquesa, el nostre patrimoni natural, i l'únic que feia era resoldre qüestions que ara són un problema si no hi ha aquest text refós i que haurem de veure
sí, passades les eleccions tenim una altra oportunitat per poder-ho fer. El planejament s'ha de resoldre i s'ha de resoldre satisfactòriament per la ciutat. Hem deixat una part d'aquesta transformació encarrilada però sense fer, perquè el temps dona pel que dona i els procediments són els que són, i el nostre espai públic necessita o mereix molts projectes que estan alguns encarrilats, i després tenim qüestions molt importants que formen part del nostre full de ruta o del nostre pla la nostra proposta per la ciutat des del projecte socialista, transformacions que van des de, ahir ho anunciàvem, la connexió de la Font de la Via amb Covasolera, que és una reivindicació històrica, la pacificació de la nostra avinguda d'Estatut, que no he deixat el deure perquè ja tenim acceptada la titularitat, ja és nostra des del dia 13 de maig, posats a imaginar més Rubí, l'imaginem amb un carril bici i amb un trànsit regulat i pacificat. Imaginem i pensem que necessitem a la ciutat més espais, més equipaments esportius i farem possible un que pugui funcionar a les urbanitzacions, un altre a la zona sud de la ciutat i també alguna reivindicació històrica com és el GAER, per posar un exemple, que necessita d'un equipament definitiu i estem dibuixant el seu emplaçament ampliant el pavelló de la Llana, per exemple. Anirem el 26 de maig amb les ganes i amb la il·lusió de tenir una confiança suficient de la ciutat com per poder treballar des del nostre projecte. I fins que no arribi aquest moment i el resultat no plantejaré cap possibilitat a priori de res, perquè el que puguis plantejar després per diferents qüestions que van des del tacticisme polític a d'altres que no tenen ni tan sols, no cal ni que les parlem, no es porten a terme. Llavors, jo sí que diré una màxima, i és la que he dit aquest mandat i molts dies i moltes vegades. Treballaré amb qui posi la ciutat per davant de tot i amb qui faci possible que aquesta ciutat tingui el que mereixem. I tingui el que mereixem no només des del que podem fer com a Ajuntament, també des del que han de fer d'altres administracions a nivell de ciutat. I d'alguna manera, i en aquest sentit, continuarem reivindicant fins que no ens quedi veu allò que creiem que aquesta ciutat ha de tenir i que haurien de fer d'altres administracions. Cadascú ha fet el que ha considerat que havia de fer. Alguns han posat el país pel davant de la ciutat i jo, malauradament, crec que amb 5 regidors Esquerra Republicana hauria d'haver estat molt més responsable i no, per mi aquesta prioritat no ha estat la nostra ciutat, no ha estat Rubí. La prova d'això és que si hagués estat Rubí el pressupost del 2019 l'haguessin aprovat perquè està donant problemes, dificultats per poder fer coses a la ciutat. No aprovar un pressupost municipal en l'any electoral no és... Si es fa, si no s'aprova volgudament, el que fa és atemptar contra la ciutat, no contra qui governa, perquè la maquinària municipal l'atura, la paralitza, la ralentitza, i això, la maquinària municipal treballa per la ciutat, no treballa pel govern. Això ha estat una gran irresponsabilitat pel meu gust, i que no ho facin d'altres partits. No és que ho entengui, però en tot cas, però que ho faci el principal partit de l'oposició, un partit amb voluntat de govern i que governa d'altres llocs, per mi és una gran irresponsabilitat. Irresponsabilitat que, com deia, s'afegeix a tot un mandat en el que per mi la prioritat no ha estat la ciutat. D'altres partits amb els que no coincideixo en essència ideològica, com a mínim han intentat posar la ciutat des de la seva visió pel davant. El primer que va passar en aquest mandat va ser la notícia que vam rebre l'anterior conseller que volia comprar l'Hospital General, que el comprava, i la cosa és que ho vam rebre per una notícia, per un mitjà de comunicació. Ningú tampoc ens va dir des de la Conselleria de Salut que el resultat del tema hospital seria la compra del General, compra que d'entrada, i si recupereu la hemeroteca que sempre és xivata per tot això, jo vaig dir que igual sí que passava, però que el que havia de vendre no estava disposat, i així va estar. Aquesta compra no s'ha produït mai, no l'hem vista, no sé si algun dia la veurem. Jo entenc que si un no vol vendre, per molt que li comprin, no vendrà, i el que continuem reclamant és un edifici i un centre hospitalari de referència en condicions per a la nostra ciutat
tenen els terrenys, el poden construir i tant de bo entenguin que aquesta ciutat, amb 80.000 habitants, mereix una atenció sanitària hospitalària de proximitat propera. Hem treballat com a ciutat des de la plataforma, des de la Mesa Abocadors, amb la plataforma Rubí sense abocadors, amb tots els partits polítics. Sabeu que ha estat un mandat que aquest tema ha estat, igual que he dit abans, que hi ha qüestions que no s'han posat per davant a nivell de ciutat, el tema de lluitar contra els abocadors sí que ha estat un tema compartit i des d'aquesta mesa hem anat treballant de quina manera fèiem possible que aquest abocador no s'obrís. Hi ha una sentència que genera un dret i aquest dret és un dret adquirit i que aquí l'únic que demanem o el que demanem és que s'ajusti el que s'ha d'abocar al que diu la sentència. Per nosaltres una situació ideal seria que això no s'obrís, però com a Ajuntament evidentment el que farem serà garantir que si s'ha d'obrir es faci seguint fil per randa tot el que la normativa municipal preveu i tot el que la normativa en general preveu. En aquest sentit, avui mateix hem fet una denegació de l'aprovació del Pla d'Actuacions Específiques presentat per l'empresa que ha d'operar en l'abocador i aquesta denegació impossibilita, de moment, és una denegació prèvia, impossibilita i el que fa és que han de tornar a fer aquest PAE, aquest Pla d'Actuacions Específiques. Nosaltres el que garantirem serà que si arriba el moment sigui en tot absolutament ajustat a normativa. I en aquest sentit, torno a dir, hem de garantir i hem de demanar a la Generalitat també que es garanteixi que el que s'aboca sigui el que diu la sentència. El treball que s'ha fet durant aquest mandat a nivell d'igualtat ha estat molt intern, segurament més del que ens hagués agradat. I el treball que s'ha de fer, o la proposta que fem és de reforç en aquest sentit, perquè és cert que aquí la valoració que tenim és per diferents qüestions no ha estat la que més ens satisfà. La proposta que fem per aquest mandat és tenir un centre de referència per a polítiques d'igualtat. I aquí podeu dir, això s'ha dit en alguna ocasió, fins i tot s'ha aprovat alguna moció política, però és cert que per diferents circumstàncies no ha estat possible. Hem treballat molt des de la vessant interna, tot just acabem d'aprovar el protocol contra el maltractament fa res, jo crec que va ser l'últim ple, i ara ens toca treballar de valent per fer visible tot el que internament s'ha fet i poder fer una aposta més valenta entre cometes. Valenta vol dir més decidida i que es pugui ser més visible en relació a aquest àmbit. Una situació en la qual es parla d'integració, un centre que les característiques de les que coneixem i des del nostre punt de vista no integra, no és el lloc adequat i les coses no es fan així. I hem demanat que s'aturi i si hem de treballar o parlar, treballem o parlem, però això no es pot traslladar, no es pot instal·lar en aquest espai de la ciutat, en aquest hotel, i segurament es podien fer les coses pitjor. Igual sí, però malauradament la Dgaia ens té molt acostumats fa molts anys a fer les coses molt malament i aquest ha estat un altre exemple. Un exemple preocupant, perquè no tolerarem com a ciutat que se'ns titlli del que no som. I no som ni una ciutat xenòfoba ni una ciutat racista, som una ciutat acollidora que ha treballat sempre des de la riquesa en la convivència, que ho continuarem fent. No m'ofendré amb el que em digui segons qui, perquè ningú em donarà lliçons ara, ni d'integració, ni de formació en la vessant social, no me les donaran. I el que no podem entendre és que en un entorn com el que s'ha generat per algú que des de Barcelona i la Generalitat i la Dgaia ha fet les coses malament, el que no podem assumir és que se'ns titlli a nosaltres. És que mireu, fixeu-vos, allà prenen una decisió unilateral sense encomendar-se a nadie
I ara resulta que els que som mala gent som nosaltres? No, és que no ho assumirem, és que no ho assumirem.